Mire, eso sabe el qué es, ¿no? Trencadís. Un símbolo. El símbolo de la caiguda del revestimiento de la coberta. Y también de la caiguda de un régimen. De la caiguda del régimen del Partit Popular en el País Valencià. El trencadís que s'ha caigut 8 anys després de la seva inauguració. Al Partit Popular li ha costat una miqueta més. Caurà 20 anys després d'accedir al govern. Però Calatrava i el Partit Popular, els dos junts cauran perquè ja han caigut en la consideració de la ciutadania. Ja no es fien de vostès, els ciutadans i les ciutadanes, ni de Calatrava tampoc, perquè han vist els resultats.